Diverses fonts d'Europa Press i el Diario de Mallorca diuen que la presentació d'aquesta querella és imminent. S'havia de fer avui de matí davant el Tribunal Superior de Justícia de les Illes, però encara no estava enllestida i no descarten presentar-la telemàticament. Els serveis jurídics dels dos mitjans han fet feina per presentar el document el més aviat possible. Consideren que el jutge Miquel Florit podria haver comès presumptament diversos delictes, com ara prevaricació judicial, contra la inviolabilitat del domicili i contra l'exercici del dret al secret professional del periodista. Florit va ordenar la confiscació dels telèfons mòbils de dos periodistes d'aquests mitjans, també l'entrada a les seus d'Europa Press i Diario de Mallorca per intervenir material periodístic relacionat amb el cas Cursac. A més, segons publica avui Diario de Mallorca, el jutge hauria autoritzat la Policia Nacional a accedir al llistat de telefonades que varen fer els periodistes des dels seus mòbils personals, tot i no tenir la condició d'investigats. Amb aquestes intervencions, el jutge intenta esbrinar l'autor de la filtració que va enviar a aquests mitjans un informe de la Policia Nacional sobre el grup Cursac. Ahir cap vespre, els treballadors dels rotatius Diario de Mallorca i Mallorca Zeitung es concentraren davant la seu dels diaris per demostrar la seva protesta. Avui, a les 8 de l'hora baixa, el sindicat i l'Associació de Periodistes de les Illes han convocat tots els professionals dels mitjans de comunicació perquè es concentrin davant l'Ajuntament de Palma per rebutjar la intervenció judicial. Cadena grossa, 7 columnes, eh?